2011-2012, ja és la seva desena temporada, per tant, una dècada. En aquest cas, Happy porta ja 11 temporades, jugador del juvenil A. Happy, el jugador de Reus, l'ex del barri de Santes Creus, la passada per Juan de Fuentes, aixeca la pilota, compta, pot arribar al tercer, arriba al tercer, ha marcat Juan de Fuentes. Deixar la pilota lluny de l'abast d'Ander Estràlaga, però res més lluny de la realitat per la seva dissort de la mitja lluna, tocant per Arnau Casas. Arnau Casas, Gerard González, ha marxat Pelayo Fernández, que encara no... Pilota a l'esquerra, Gerard González. Ha de ser l'Ariet, la referència. Gerard González, el jugador de la Cellera de Ter, passada a l'espai per Juan de Fuentes, compte que pot arribar al quart. Centrada no gaire bona de Juan Casas. El Sant Cugatenc que toca. Parera, Marc Casador. Veiem moltes posicions poc habituals. No, diria que no hi és Antonio Caravaca. I Arnau Casas, que, si no m'equivoco, ho ha jugat tot. On passaran els dos classificats de cada grup, grup A i grup B. Cap a la segona fase per intentar aconseguir l'ascens. Equips disputaran una segona fase, però per intentar mantenir la permanència. Juan de Fuentes i Aleix Garrido, que s'han sumat a la lliga. Molt bé, Arnau Casas, Gairebé 90 minuts. L'únic jugador. Des de la frontal, Gerard González busca la passada entre línies. No l'ha pogut acassar.